Quan penso en el Nadal... Lo primero que pienso. La sopa amb els galets. L'aperitiu que fem a Múrcia. Les pel·lícules aquestes que donen per la tele, que són força empalagoses. Les mandonguilles. El Belén. Tot el marisc. La son després de dinar. Nadal igual està empatxat les 24 hores. Mi abuela disfrazada de Papá Noel. Es que les vamos a ayudar haciéndoles una felicitación para Navidad. Vale, ya tienen todo. ¿Qué son eso? ¿Castañas? ¿O panayets? ¿O muñatos? Quita las manos, narices. A ver, Siquio, el beso. Para los santos. A tots ens sona Mercabarna i n'hem sentit a parlar, però potser no ho coneixem en detall. És per això que vam anar tot l'equip creatiu de Casa de Carlota a Mercabarna a conèixer una mica més i a fotografiar tot allò que ens cridava l'atenció. Després vam fer un workshop utilitzant les fotografies que havíem fet a Mercabarna. D'aquesta manera van sortir 3 propostes molt xules, que a nosaltres ens hagués costat molt escollir quina era la millor de les 3, perquè les 3 ens agradaven molt. Jo crec que aquesta postal representa molt bé el que és Mercabarna, perquè en el seu procés creatiu han treballat persones amb una manera molt diferent de veure el món.